Bé, bon migdia. Agrair-vos que m'hagueu convidat. A mi també sempre em fa il·lusió participar en aquestes xerrades. Tinc, crec, bona relació amb tots vosaltres i la veritat és que són xerrades que sempre m'agrada fer. En aquest cas, el tema que se'm va encomanar va ser la dermatoscòpia aplicada a la pediatria. A l'índex de la xerrada, els temes que us vull tractar són aquests. Una petita introducció al que és la tècnica de la dermatoscòpia i, posteriorment, les principals lesions en les quals l'aplicarem en dermatologia pediàtrica, que són les lesions melanocítiques, les lesions vasculars, les infeccions i les infestacions, una miqueta de miscel·lània i unes conclusions per tancar el tema. Comencem per la tècnica. I el que és important dir de la tècnica és que la dermatoscòpia no es tracta d'una lupa amb una font de llum. És una tècnica diferent i és una tècnica que us he de dir que és complexa de dominar. Sí que podem tenir certes nocions bàsiques i ens poden ser d'utilitat potser a la consulta, però si volem dominar bé aquesta tècnica, és una tècnica que és complexa. No es tracta de mirar amb una lupa i veure un cert augment d'una lesió que veiem a la pell. De fet, aquí teniu un esquema de lo que seria realment això, no? Una font de llum i una lent d'augment, i el que es produeix amb una lupa, amb una font de llum, és que la llum que nosaltres emitim i que incideix sobre la pell, aquesta llum queda reflexada. Per tant, el que veurem nosaltres és la superfície d'aquesta pell i la imatge que nosaltres tindríem és aquesta de la vora. I això no és el que veiem amb dermatoscòpia. En dermatoscòpia, bàsicament, tenim dues tècniques. Una tècnica que és la dermatoscòpia d'immersió o contacte. Aquí veieu un exemple d'un dermatoscop amb un líquid d'immersió, que pot ser un oli mineral o pot ser un alcohol, un gel hidroalcohòlic, un gel d'ecografia, etc. I aquest alcohol o aquest líquid nosaltres l'apliquem en superfície de la pell i el que fem és que la font de llum que nosaltres emitim, aquesta llum és capaç de penetrar unes certes micres en profunditat a la pell, llavors aquesta imatge surt reflexada i nosaltres la veiem amb una lent d'augment. Per tant, la imatge que nosaltres obtenim ja no és un reflexe sobre la pell, sinó que podem veure una certa profunditat, unes certes micres de profunditat d'aquesta pell. Aquesta tècnica és una tècnica vàlida, però que es fa anar poc. Va ser una de les tècniques inicials. Actualment, la majoria de la gent que fem dermatoscòpia el que utilitzem és això, un dermatoscop amb una font de llum polaritzada, que el que hi ha és unes lents polaritzades, tant en la font emissora com en la font receptora d'aquesta llum, i això doncs, passa el mateix. Permet que la llum que penetre i que després surt reflexada quedi filtrada i només veguem la llum incident perpendicular. I, per tant, d'aquesta manera també podem veure unes certes micres de profunditat. Per tant, la primera conclusió que hem de treure de la dermatoscòpia és que no es tracta de mirar i veure una cosa que hi ha a la pell augmentada. No estem mirant coses amb augment. El que estem mirant és coses amb una certa profunditat. Evidentment, amb un cert augment, però també amb una certa profunditat. I això ens donarà una sèrie de patrons d'imatges que nosaltres haurem d'aprendre a interpretar. Per tant, és una tècnica amb una certa complexitat. A part d'aquests dispositius manuals, com els que acabeu de veure, doncs això ho podem aplicar a dispositius fotogràfics, a càmeres rèflex, a càmeres compactes o fins i tot aplicar-ho als nostres smartphones. I això ens permet doncs, recollir aquestes imatges dermatoscòpiques i, per exemple, enviar-les i fer una teleconsulta, una consulta diferida al dermatòleg, no? Que sabeu que això ho podeu fer a dia d'avui amb nosaltres. Tècniques una miqueta més elaborades i més complexes. Per exemple, tenim la videodermatoscòpia, que es tracta d'agafar exactament el mateix, una imatge dermatoscòpica en petit amb aquests aparells, amb aquestes torres que semblen ordinadors, i linkar-les amb una imatge macroscòpica fotogràfica, no? Això, per exemple, amb un pacient que té múltiples lesions melanocítiques i que és difícil de controlar i de saber si una lesió ha canviat o no, doncs podem fer una imatge panoràmica on veiem totes les lesions amb una fotografia normal i llavors obtenir una imatge dermatoscòpica de cada una d'aquestes lesions i linkar-les concretament
a cada una de les imatges fotogràfiques que nosaltres tenim per poder fer un mapeig d'aquest pacient. Inclús, el que podem fer és veure com aquestes lesions evolucionen amb el temps, no? I com podem veure, per exemple, en aquesta lesió, doncs que hi ha una certa disminució o qualsevol de les lesions, si varia o no varia amb el temps. I tot això nosaltres ho fem amb el dia a dia a la nostra consulta, per exemple. Quin és el futur? Doncs tot evoluciona, no? Igual que evoluciona amb la intel·ligència artificial, i segur que aquí la intel·ligència artificial hi tindrà a veure, també hi tenim amb aquests dispositius de recollida automàtica d'imatges, no? Com podeu veure aquí, us vull passar un petit vídeo que veureu ara, és un vídeo curt, de què és el amb un futur, no? Doncs aparells grans amb múltiples càmeres fotogràfiques i flaixos on el malalt quedaria al mig. Pensant en nens, doncs, a lo millor hi podria haver una pantalla amb uns dibuixos, el que sigui, per mantenir-lo quiet. I aquest dispositiu és capaç de fer fotografies en 360 graus. De manera que tenim tot el mapeig del malalt i podem localitzar cada una de les lesions i veure el seu canvi evolutiu amb la dermatoscòpia. I això és el que vindrà segurament en un futur, o de fet ja està arribant en alguns centres amb molts recursos. I ja sortint de la dermatoscòpia i un pas més, això també hi ha alguns centres que ja disposen, que és la microscopia confocal, que és aquest dispositiu que s'assembla força a un videodermatoscop, com heu vist abans, però el que nosaltres podem veure ja és estructures a nivell celular in vivo, sense la necessitat de biopsiar el malalt. Aquí veuríeu la imatge amb hematoxilina eosina pròpia d'una biòpsia d'un pacient, i aquí podríeu veure al costat la imatge de la microscopia confocal amb resolució celular. I us volia passar un altre vídeo perquè vegueu com es veu una microscopia confocal, on podeu veure de forma molt sorprenent, jo ho trobo al·lucinant això, fixeu-vos aquí a la dreta, a un vas, no? La sang com cor, i al lateral, a les parets del vas, com es van movent, això són limfòcits, que van deixant aquest vas, no? O aquí a l'altra imatge, doncs igual. I això és el que segurament en un futur ens vindrà i és un pas més en aquesta dermatoscòpia que us estic explicant avui. Passant ja a les lesions, doncs tenim per començar les lesions melanocítiques. És important saber que la dermatoscòpia es va desenvolupar sobretot inicialment per l'avaluació o l'estudi de les lesions melanocítiques, però que aquestes lesions, no, melanocítiques, en tot cas les lesions malignes, el melanoma, doncs en el cas dels nens és una lesió excepcional, és raríssim. I que la majoria dels nevus que veiem amb els nens són nevus d'aspecte benigne i, per tant, probablement amb l'estudi clínic normal ja en tindrem prou. Però en algunes ocasions, doncs, aquestes lesions poden tindre un aspecte atípic i poden generar una certa preocupació tant al pacient com als pares o fins i tot al pediatre. Llavors, l'ús de la dermatoscòpia ens permet augmentar la sensibilitat i l'especificitat de diagnòstiques i, a la seva vegada, reduir el número de biòpsies que hem de fer en aquests pacients. A més, la dermatoscòpia és una tècnica que és indolora i el fet de que tingui aquesta llum, doncs, permet fins i tot establir un cert joc amb el pacient, amb el nen, ensenyar-li la llum, ensenyar-li que hi ha una lupa que augmenta, que tal, i generar una certa confiança amb el pacient mentre es fas l'exploració. Dins de les lesions melanocítiques, que de fet són les lesions més complexes i més difícils d'estudiar, doncs tenim diferents patrons. Aquí us explicaré de forma molt, molt breu, però perquè vegeu una sèrie de patrons que nosaltres veiem amb lesions melanocítiques. Un patró és el patró reticulat. Com podeu veure, això són dos nevus junturals amb aquest patró típic en forma de xarxa, aquest patró de reticle, patró reticular homogeni, en aquest cas, propi d'una lesió benigna, quan és un reticle fi, un reticle homogeni en tota la lesió. A vegades aquest reticle pot ser parxejat, el podem veure, doncs, no?, amb diferents clapes, no tan homogeni, no tan regular,
A vegades podem veure un patró reticular, aquest reticle, com veieu, a nivell perifèric, en aquestes lesions, i amb un centre hipopigmentat, o just el contrari. A vegades podem veure aquest reticle perifèric i un centre més hiperpigmentat. Altres patrons que podem veure amb lesions melanocítiques amb dermatoscòpia, doncs és el patró globular. Anomenem globular aquestes lesions arrodonides, aquestes formacions arrodonides, com de glòbuls, un patró globular homogènic, com podeu veure en les tres imatges de dalt, on veiem una distribució típica, homogènia, de tota la lesió en forma globular. O podem veure en alguns casos doncs, un patró globular més de tipus central amb un reticle a la perifèria. Aquesta imatge és una imatge més petita, però aquí al centre hi ha lesions també globulars, no? Imatges globulars i en perifèria aquest reticle fi. O aquesta imatge que sovint veiem amb l'edat pediàtrica, que és aquest patró globular perifèric. Com veieu, en les tres lesions on tenim un predomini de glòbuls distribuïts de forma homogènia al voltant de tota la lesió, i això us dic que és típic de veure-ho amb nens, ho veiem molt freqüent amb nens, i el que ens està indicant que és un nevus que està en fase de creixement. Quan nosaltres veiem aquest patró, el que li podem dir al pacient és que segurament aquell nevus que té amb els propers mesos o amb els propers anys creixerà. Sempre que veiem la distribució de forma homogènia, es considera una característica benigna. En canvi, si veguéssim només aquest patró globular perifèric amb un racó, això podria ser una característica d'atípia, de sospita. Altres patrons que veiem en lesions melanocítiques, doncs patrons de pigmentació homogènia. La més freqüent és la pigmentació blava homogènia, que és la que veuríem als nevus blaus. Com veieu aquí, quatre exemples de quatre nevus blaus amb aquesta pigmentació d'una tonalitat blavosa. Un altre patró típic de nens és el patró que en diem amb esclat d'estels. Aquí veieu l'esquema i veieu les quatre imatges que s'assemblen força, no? I que recordarien molt doncs, això. No? Li van donar aquest nom d'esclat d'estels, com d'una explosió. És el patró típic d'un nevus de Reed. El nevus de Reed és una forma de nevus peculiar típica de la infància. Són lesions sovint molt negres, d'un color força, força pigmentat, força negre, i que a vegades poden preocupar. Aquesta mateixa imatge amb un adult és suggestiva de melanoma, en canvi, amb l'edat pediàtrica és típica d'un nevus de Reed, que és una lesió que és benigna. Passem a les lesions vasculars. Segurament tots sabeu quin tipus de lesió és aquesta. Totes elles són el mateix, són granulomes piògens, una lesió d'aspecte vermellós, carnosa, sovint amb un collaret descamatiu al voltant, com podeu veure aquí al dit, o aquesta de l'orella, les dues del dit, la del llavi, d'aparició sobtada, en poques setmanes i amb tendència a sagnar fàcilment i de forma profusa, el que seria un granuloma piogen. I quan nosaltres mirem aquest granuloma piogen a la dermatoscòpia, doncs s'han descrit diferents patrons, però el més freqüent és que veiem una mica el que veiem també a la macroscòpia, no? Doncs veiem molts cops aquest collaret descamatiu i una lesió d'un color vermellós, moltes vegades formant, no?, aquestes estructures vermelloses amb una perifèria blanquinosa, el que anomenem llacunes vasculars. Existeixen patrons més diferents, moltes vegades amb vascularitzacions diferents, que no vull entrar, ja us dic que és un tema força complicat, però molt sovint el que veureu és això, un collaret i una lesió vascular central d'aquest color vermellós amb llacunes, moltes vegades envoltades d'aquest contorn més blanquinós, com podeu veure. Una altra lesió vascular típica de la infància són, no?, els hemangiomes infantils adquirits, com podeu veure en aquestes imatges. En aquest cas són hemangiomes, la majoria d'ells focals superficials, el que antigament se l'anomenava hemangioma en fresa, hemangioma en maduixa, no? I aquestes lesions angiomatoses, la imatge que donen, doncs, és aquesta altra, no? Aquestes llacunes vasculars que us he comentat, d'aquesta coloració vermella, a vegades d'una tonalitat més blavosa o més violàcia, com podeu veure en totes les imatges. Patró vascular típic d'una lesió angioma,
Doncs són aquestes llacunes vasculars típiques, com podeu veure aquí. Una altra lesió vascular que podem veure en nens són els limfangiomes. Aquí veieu aquest treball, teniu la referència per si el volguéssiu consultar. I el que veiem amb aquests angiomes, no? El famós angioma microquístic, l'infangioma microquístic, perdó, seria aquesta imatge, on veuríem aquestes llacunes, però aquestes llacunes es diferencien de les que veiem amb l'hemangioma perquè sovint fan com un nivell sanguini. Fan com el que en diuen un tindal, en anglès. I que això és típic dels limfangiomes. Aquí ho podeu veure més augment amb un altre treball. Doncs aquests nivells sanguinis, perquè sovint els limfangiomes sagnen, poden sagnar el mínim traumatisme. Veurem una zona de coloració més grogosa que serà corresponent a la limfa, típica del limfangioma, i per sota aquest nivell sanguini, aquest nivell hemàtic. I això és doncs, el que et permet diferenciar d'un hemangioma infantil, per exemple. Un altre exemple d'un altre treball, diferents limfangiomes microquístics i, novament, aquesta imatge amb aquest nivell, no? On veiem per dalt limfa de coloració groguenca i aquest nivell hemàtic per sota. Aquí tindríeu, a mode resum, les característiques típiques de les lesions vasculars. Potser aquestes tres s'escapen una mica més, sobretot el sarcoma de Kaposi. Angiokeratomes, a vegades amb nens també en podem veure, o angiomes serpinginosos també, però sobretot aquí teniu en comparació els granulomes piògens i els angiomes, perquè pugueu veure la diferència. Passem a les infeccions. En primer lloc, no? Parlau-vos dels moluscums, lesions víriques típiques de l'edat pediàtrica, on el que veiem és el típic moluscum, no? Amb la seva umbilicació central, que es veu de coloració més blanquinosa, i tot el contorn perifèric, aquest rodó. A vegades podem veure una única umbilicació, a vegades poden ser com diferents imatges corresponents com a diferents umbilicacions, o aquesta imatge quadrada, no? en quatre zones més brillants, típiques dels moluscums. Aquí teniu exemples de moluscums, no? Aquesta umbilicació central, amb aquesta imatge, en aquesta corona perifèrica, sovint amb vasos que no travessen la línia mitja, vasos aquí en corona, formes en diferents umbilicacions, a vegades aquesta imatge que us he explicat, d'aquestes quatre punts més brillants, múltiples lesions indicant aquest fenomen de Koebner típic dels moluscums, dues lesions aquí juntes, pacient amb múltiples moluscums a l'aixella molt típiques, on podem veure aquests múltiples moluscums, on pot ser realment la dermatoscòpia, en aquest cas, pot ser de força utilitat. Al final, com us he dit, la dermatoscòpia es va crear per l'avaluació de les lesions melanocítiques i allí realment és molt important, sobretot en etapa adulta, amb nens pot ser no tan important, i també és la interpretació més complexa, però on potser vosaltres podeu treure més utilitat i realment pot ser molt útil és amb l'avaluació de lesions no melanocítiques. No? Per exemple, amb els moluscums, quan són lesions molt petites i que pots dubtar de si són moluscums o pot ser una hiperqueratosi folicular, per exemple, l'aplicació del dermatoscop pot ser molt útil i pot donar-te el diagnòstic molt fàcilment. Amb les berrugues també ens pot ser útil, no? Podem veure des de berrugues palmoplantars on veiem aquests capilars trombosats típics i l'alteració d'aquestes línies de la pell doncs molt, molt fàcilment. I ens pot ajudar molt al diagnòstic de les berrugues o quan són berrugues filiformes, com per exemple les berrugues que podem veure a la cara, doncs podem veure aquesta estructura papilomatosa amb cresta de gall molt, molt fàcilment, no? I aquests vasos que aquí veiem trombosats puntiformes, doncs aquí els podem veure més lineals. Exemples de berrugues palmoplantars, novament, amb desestructuració de les línies de la pell i aquests capilars trombosats, com podeu veure, diferents berrugues, on es veu perfectament aquests capilars, i que són molt útils pel diagnòstic d'una berruga plantar, per exemple. Altres exemples, aquestes formacions papilomatoses més típiques de les berrugues filiformes, zones de cuir cabellut, per exemple, o novament una berruga plantar
amb aquests capil·lars trombosats. Passem a les infestacions. Si us presento aquest pacient, segurament ara ningú de vosaltres tindrà dubtes del que té amb la situació epidemiològica en la que estem vivint ara. Tenim una epidèmia terrible d'escabiasi, pacient lactant que no pare de gratar amb aquestes lesions excoriades. Segurament tots sospitareu que té una escabiasi, però amb els casos amb els que pot ser dubtós o dubteu del diagnòstic, doncs la dermatoscòpia realment pot ser de molta ajuda i, a més, de permetre fer un diagnòstic de completa seguretat de si ho és o no ho és. No? Veieu imatges, no? Pacient amb múltiples lesions a tot el cos, braços, regió palmoplantar típica de lactants, amb nens més grans l'afectació palmoplantar o cefàlica sabeu que es perd. Un nen més gran, regió interdigital típica, i a la dreta el que veieu és aquesta dermatoscòpia que és diagnòstica d'escabiasi, on podeu veure clarament aquest solc, aquest canal de recorregut d'aquest àcar, i com a la punta, amb la fletxa que us indique, si veieu, veieu una zona més negrosa d'una forma una mica triangular, que és l'àcar. Val? I aquesta forma triangular és la que nosaltres anomenem el signe de l'ala delta, perquè dona una morfologia com si fos un ala delta. Nosaltres, quan veiem aquesta imatge, diagnostiquem el pacient amb total seguretat de que això és una escabiasi. No hi ha dubte, hem vist l'àcar. Val? I què és el que dona aquesta imatge d'ala delta triangular que veieu aquí? Doncs la porció cefàlica de l'àcar, no? Les quatre potetes i la regió del cap és la imatge negra triangular que nosaltres veiem aquí. Fins i tot podem arribar a veure altres elements foscos, negrosos al solc que corresponen a ous o fins i tot a deposicions de l'àcar. Aquí veieu un solc que a simple vista, si un està entrenat, el veu clarament. Aquí hi ha un solc acari clar, però si nosaltres aquesta imatge la veiem amb el dermatoscop, doncs novament veiem clarament aquest solc i com aquí a la punta, perdó, aquí a la punta tornem a tenir aquest àcar en aquesta forma triangular de punta de fletxa que correspon al segne de l'ala delta. Llavors, això d'aquí probablement siguin deposicions o ous de l'àcar. Nova imatge, nou solc acari, probablement aquí hi hagi un àcar que té aquesta forma de punta de fletxa, però la que no és per a gens dubtosa és aquesta imatge triangular en ala delta que veieu aquí a la punta. O bé aquesta altra imatge on veieu un nou solc i com veiem aquí, aquí es veu millor tot l'àcar, la forma arrodonida i aquesta punta de fletxa, signe de l'ala delta, típic de l'escabiasi. Per tant, amb aquesta epidèmia que estem passant i amb aquests casos que a vegades dubtem de si els tenen o no els tenen, la dermatoscòpia ens pot ser de molta, molta utilitat. A nosaltres ens ajuda moltíssim. Una cosa que heu de tenir en compte és que si és un pacient que heu tractat, no?, amb permetrina, amb ivermectina, etc., i el veieu al cap d'una setmana o de dues setmanes de tractament i li feu dermatoscòpia, és possible que vegueu solcs acarins i vegueu àcars a la dermatoscòpia. Això no vol dir que hagi fracassat el tractament. Aquests àcars poden estar morts. Heu de pensar que considerem nosaltres un pacient amb una escabiasi tractat, correctament tractat i curat, si la seva clínica desapareix al mes. Abans del mes el pacient pot continuar tenint imatges d'àcars visibles i pot continuar tenint pruïja, però poden ser àcars que no siguin visibles. També ens pot ser d'utilitat el diagnòstic de la pediculosi capitis, no? Els polls, no? I fins i tot en veure, no?, en diferenciar si hi ha llèmenes o si es tracta, per exemple, d'una dermatitis seborreica i el que té pacient és caspa, no? Fixeu-vos que això està publicat al New England. A la imatge de l'esquerra teniu llèmenes típiques clàssiques en aquesta forma, doncs no sé com dir-ho, aquesta forma una miqueta com més afinada a l'extrem més proximal i aquesta forma una miqueta més xata a l'altre extrem, no?
I fins i tot podeu veure que aquesta llémena està plena, és de color marró, i aquesta llémena ja és buida, és transparent, és blanca, i en canvi el que veieu a la vostra dreta doncs és descamació, eh? Són petits elements de caspa que tenen aquesta forma més irregular. Més exemples. A la vostra esquerra, les llémenes adherides al cabell, formes viables, fosques, formes plenes, o formes que pot ser que estiguin la car mora al seu interior, però en tot cas són llémenes que estan plenes, i formes ja buides, llémenes buides, blanques, no? I a la vostra, al centre, no? Seria, doncs, descamació. Veieu la diferència entre la imatge i l'altra? No? Llavors, amb un cas que podeu dubtar, doncs, perquè jo què sé, la vista comença a fallar o tenim dubtes, doncs la dermatoscòpia ens pot ser útil per diferenciar. I fins i tot podem veure els polls, com veieu a la dreta, aquests elements, aquests àcars de morfologia més allargada, no? Inclús podeu veure la sang que hi ha al seu interior. Veieu aquí, no? Pediculosis capitis, típica. A diferència de la pediculosi pubis, aquests àcars d'aquí, si els veieu, tenen una forma més triangular, més aixaparrada, no són tan allargats. Això són pediculosis pubis, que poden estar al pubis d'un adult on hi ha pèl, però en el cas d'un nen també el podem veure amb altres estructures piloses, per exemple, les pestanyes o el cuir cabellut. I també veieu en aquests pediculosis pubis, també podeu veure les llémenes, com veieu aquí. Inclús podeu veure perfectament com aquest pediculosis pubis s'agafa a dos pèls, no? amb les seves potes, com està agafat a dos pèls diferents. En contraposició amb aquests polls del cap, amb aquesta pediculosis capitis que us he ensenyat aquí. Val? I fins i tot això ens pot orientar, ens pot ajudar en un cas on veiem polls de tipus pubis, doncs a lo millor hem de descartar que no es tracti d'un abús. I la dermatoscòpia ens pot donar una força diagnòstica important per poder orientar aquest malalt cap amb això o no. De fet, com que era una xerrada que es gravava i que pot quedar penjada en obert, no us he posat casos propers, però són casos que jo he viscut, val? I veure, per exemple, un nen amb una blefaritis, amb un èczema palpebral important, i pensar, bueno, doncs és un nen amb atòpia i blefaritis, però quan te'l miraves de prop veies que a les pestanyes tenia alguna cosa. Dius, buah, descamació, té descamació a les pestanyes perquè té una blefaritis. Però quan tu hi posaves el dermatoscop el que veies a les pestanyes era aquests àcars pubis, no? El pitirius pubis, i les seves llémenes corresponents. Val? Heu de pensar que amb un nen, doncs una localització típica d'un pitirius pubis són les pestanyes dels ulls, val? I que poden fer un èczema. Per tant, un èczema a les parpelles dels ulls d'un nen, us heu de mirar bé les pestanyes que no pugui tindre un pitirius pubis. I això pot ser l'únic indicador d'abús. I la dermatoscòpia, en aquest cas, ens pot ajudar molt. Com a miscel·lània, el que us volia comentar, coses breus, no? Lesions potser no tan freqüents, però segur que vosaltres a la vostra pràctica clínica heu vist, no? Per exemple, el xantogranuloma juvenil, que són lesions histiocítiques no Langerhans benignes, que veiem amb recent nascuts, podem veure les congènites, però el que és més freqüent és que les veiem amb els lactants o inclús amb l'edat infantil, no congènites. Són aquestes lesions en forma papular o a vegades en forma de placa d'una tonalitat groguenca ataronjada i que això, quan nosaltres la veiem en la dermatoscòpia, doncs encara es fa més evident. Veiem aquesta tonalitat groga o taronja força homogènia, a vegades amb algun vas en perifèria. Diferents exemples de xantogranulomes juvenils amb aquesta tonalitat groga homogènia, diferent de la tonalitat, no?, homogènia que us he explicat de les lesions melanocítiques, que solen ser més de color blavós, de color marró. Amb el xantogranuloma juvenil, el que es fa molt evident és aquesta coloració groguenca ataronjada. I una altra lesió típica que podem veure amb nens ja una mica més grandets, sobretot adolescents,
que són aquestes lesions pigmentades de marges mal definits. No són nevus, són lesions que nosaltres, quan les pessiguem, són lesions que són dures. Això són dermatofibromes, osteocitomes benignes, molt típiques d'extremitats inferiors o extremitats superiors, sobretot a vegades espatlles. També són lesions que a vegades, quan nosaltres les pellisquem, les pessiguem lateralment, doncs es deprimeixen, el que en diem el signe de Fitzpatrick, i que quan les mirem amb la dermatoscòpia, tot i que hi ha diferents patrons descrits amb els dermatofibromes, el patró clàssic, típic, que primer es va descriure i el que és més freqüent, és un patró reticular semblant al que veuríem a les lesions melanocítiques que us he explicat abans. Veiem aquest reticle, però és un reticle molt finet i que es va difuminant, el anem perdent en perifèria, i una cicatriu estrellada central, una imatge estrellada blanca central, més blanca que la pell de la perifèria, val? I que és la forma, la imatge característica que nosaltres veiem als dermatofibromes. Aquí veieu altres exemples, novament, aquest reticle perifèric finet que es va perdent, que es va difuminant, i aquesta cicatriu estrellada central blanca, no? Podeu veure, més o menys central, a vegades una mica excèntrica, però veieu novament, cicatriu central, reticle perifèric, cicatriu central, reticle fi perifèric. Les dues imatges de baix, una altra vegada el mateix patró. Passem a les conclusions. Només per recordar-vos i per recalcar el que ja us he comentat, la dermatoscòpia és una tècnica que és complexa. No és una lupa en llum, cosa que es pensen molts companys nostres o els pacients, que estem mirant amb una lupa per veure les coses més grans. No és això. Estem valorant estructures diferents moltes vegades de les que veiem a ull nu, i que són estructures a vegades que veiem a certes micres de profunditat, que a vegades això ens permet doncs, estalviar la biòpsia al malalt, que és una tècnica que inicialment es va crear per l'estudi de lesions pigmentades, sobretot amb melanoma, però que potser amb nens, tot i que en determinats casos pot ser d'utilitat, no seria el seu principal ús. On seria més útil amb la dermatologia pediàtrica seria justament amb les lesions no melanocítiques, ja que el melanoma infantil és excepcional i que pues, està en clara expansió en la dermatologia pediàtrica. Amb pacients adults és una cosa que ja practiquem de rutina. Jo diria que amb tots els malalts que entrem per la consulta, però amb dermatologia pediàtrica cada vegada s'està utilitzant més i cada vegada s'estan descrivint nous patrons de noves lesions típiques que es veuen amb dermatologia pediàtrica. I, de fet, ja per tancar la xerrada d'avui, us volia ensenyar aquesta comunicació oral que vam presentar a la reunió del Grup Espanyol de Dermatologia Pediàtrica que es va realitzar ara al gener del 2023, justament d'utilitat de la dermatoscòpia en dermatologia pediàtrica i de la qual en soc segon autor, d'un grup de treball de dermatòlegs pediàtrics de tota Espanya i només com a exemple del potencial i de la segur de l'explosió que tindrà aquesta tècnica ja amb nosaltres i segur que amb vosaltres amb els propers anys. No us volia comentar res més, només quatre pinzellades perquè tingueu una miqueta de noció del que és això. I intentar-vos explicar la dermatoscòpia de forma exhaustiva donaria per un cicle sencer de xerrades i penso que no, tampoc era l'objectiu d'aquesta xerrada. Agrair novament que m'hagueu invitat i qualsevol pregunta, doncs suposo que ara hi haurà torn de preguntes obert. Gràcies.